tornem a ser amb vosaltres en una data especial per recordar l'expresident del Parlament, Heribert Barreda, que va morir ara fa un any. Hem recuperat una entrevista que Radio Televisió Cardedeu li va fer el 1983, en què explica com va combatre la Guerra Civil, l'exili a França, i acaba revelant com va aconseguir sortir del camp de concentració d'Argelers. També es posiciona sobre l'autonomia de Catalunya i defensa un model de confederació de nacions. Veureu que llavors parlava amb preocupació dels repetits recursos del Tribunal Constitucional contra la nació catalana i va morir 28 anys després dient allò de tenir pressa. Jo vaig passar la frontera tot sol, perquè vaig passar la frontera, com dèiem, amb la meva unitat militar, no llançant les armes en un barranc just en el moment de passar la ratlla. La meva família, en el moment que jo passava la frontera, que em sembla que era el dia 7 de febrer, ells feien molt pocs dies, no sé, potser feia 400 dies que eren a França també. I al principi, on vaig estar al camp d'Argelers, no m'havien localitzat, naturalment, ni jo sabia on ells eren, ni ells sabien on jo era. Però una casualitat, el fet de que passés per Argelers el que havia estat rector de la universitat, el Pere Bogimpera, i em va veure una mica de lluny. Jo no el vaig veure amb ell perquè amb totes aquestes... el camp s'havien trencat les ulleres, jo sóc miop i sense les ulleres doncs no hi veia gaire de lluny. Però ell em va reconèixer i encara que no em va poder dir res, va avisar el meu pare que estaven allí. I el meu pare era molt amic d'un diputat socialista de l'ODE, que vivia a Narbona, i aquest diputat socialista, que després va ser un personatge important en el Partit Socialista, deia Montel, doncs va fer els papers per treure'm del camp, dient que ell em agafava a casa seva, que era la formalitat que calia fer de demostrar que es tenien mitjans de vida. Envers l'època republicana del 31 al 39, quines diferències, que ens expliqui una mica, la cara bona i la cara no tan bona de l'aplicació de l'Estatut, totes aquestes coses. Podríem parlar de la crisi econòmica, que aleshores també vam patir, però segurament no amb tanta intensitat com ara, però suposo que la pregunta s'adreça més a la qüestió de l'autonomia. Aleshores teníem autonomia també, però hi ha una diferència important. L'autonomia aquella era bastant més ampla. Aleshores no hi havia governadors civils, no hi havia diputacions, teníem l'ordre públic sota el nostre control, la Guàrdia Civil a Catalunya estava a les ordres del conseller de Governació, teníem els tribunals de justícia, que depenien de nosaltres, teníem un tribunal de cassació, que ara doncs, no existeix a Catalunya, és a dir que realment teníem un poder molt més ample que el que tenim actualment. I a més, aleshores, la intervenció, els poders públics intervenien molt menys en la vida dels ciutadans, de manera que proporcionalment els nostres poders eren encara molt més elevats, si tenim en compte que el poder de l'Estat central era aleshores molt més reduït del que és ara respecte a la vida quotidiana de la gent. Això, esclar, fa que hi hagin unes diferències importants i que algunes de les lleis que aleshores van aprovar ara doncs, no podem fer-les perquè no tenim les competències necessàries. A més, hem de tenir en compte que el règim actual és, en certa manera, la continuïtat jurídica del règim franquista i que la influència dels 40 anys del franquisme pesa molt sobre les mentalitats i que encara hi ha moltes lleis franquistes en vigor perquè no han estat canviades. En canvi, aleshores, en l'època republicana, l'esperit era un altre. I en particular, la manera com es mirava l'autonomia des dels governants de Madrid era diferent. Aleshores, no hi va haver-hi cap recurs al Tribunal Constitucional, que aleshores s'anomenava Tribunal de Garanties Constitucionals. I malament, i no n'hi va haver cap, n'hi va haver un, però no promogut pel govern de Madrid, sinó promogut per catalans mateixos, que no estaven d'acord amb per la dreta catalana, que no estava d'acord amb el contingut d'aquella llei, que era la llei de contractes de conreu. Fixeu-vos quina diferència ara, que per un tres i no res, el govern central doncs, planteja recursos d'inconstitucionalitat contra lleis del Parlament o contra decrets del govern, o contra decisions administratives inclús de rang inferior.
Els traspassos de serveis, per exemple, aleshores van ser fets més ràpidament i amb més, jo crec, amb més generositat que no pas ara. I pel que fa a la llengua? Pel que fa a la llengua, és evident que la situació sobre el paper podia semblar la mateixa que ara, perquè les dues llengües eren oficials, però la situació lingüística a Catalunya era molt diferent aleshores. I en el període autonòmic, la supremacia del català era claríssima, no? En tot, no solament en les coses oficials i en l'ensenyament i a l'universitat, sinó en tots els ordres, mentre que ara, l'herència dels 40 anys de franquisme, ara en aquest aspecte la situació és molt més angoixosa per nosaltres. La solució ideal que permetés que Espanya fos Espanya, Catalunya fos Catalunya, Euskadi fos Euskadi, entre tots pogués ser alguna cosa realment de gent civilitzada, que es comporta i que s'estima, potser. I quin seria el vostre disseny ideal, el que us ha mogut d'alguna manera quan heu de posar una fita a l'horitzó de les vostres il·lusions i el vostre treball? Evidentment que Catalunya no és una illa i que ha de viure acompanyada com hi ha de viure. Bé, jo crec que la fórmula que hauríem d'arribar seria la de la Confederació de les Nacions Peninsulars. És a dir, en la península hi ha unes nacions, algunes ben caracteritzades, potser unes altres en via de formació, no ho sé. Però aleshores hauríem de veure quines són realment les entitats que tenen realment una personalitat nacional i aquestes confederar-les. És a dir, un sistema federal però amb unes llibertats i amb una sobirania reconeguda en les entitats federades més profunda que la que és usual en els sistemes federals. I és això el que vol significar la paraula confederació. Paraula que, d'altra banda, té una tradició molt antiga entre nosaltres, perquè en realitat la Unió de Catalunya i Aragó, i després més tard amb el Reialme de València i amb el Reialme de Mallorca, i més tard també amb Sardenya i Sicília, etc., aquesta unió va ser una confederació. I contràriament al que han pretès de vegades alguns historiadors castellans, el mot de confederació va ser ja utilitzat a aquella època. Catalunya només pot comptar amb aquells dels seus fills que creuen que Catalunya és una nació, que estan disposats a defensar aquesta identitat nacional catalana i que estan disposats a lluitar per mantenir-la. I com que som pocs, com que Catalunya només ens té nosaltres, ningú pot abandonar la lluita. Jo repetiria aquelles paraules de Pompeu Fabra. No cal abandonar mai la tasca i l'esperança. Però voldria recalcar això, que l'Heribert Barrera, l'altra vegada, quan va venir a inaugurar el que no va poder ser inauguració ben maca d'aquests estudis nostres i d'aquesta televisió, el primer gest després de venir va ser treure's les 5.000 pessetes per fer-se soci. Ell, doncs, com a soci, no pas honorífic, sinó soci real, doncs té la paraula també per arrodonir-ho tot en aquest vespre. Bé, i jo crec que tots els socis de Ràdio Televisió Cardedeu ens hem de congratular de la tasca feta durant aquest any. Crec que és una tasca important en defensa de la llibertat i en defensa de la nostra terra. Per tant, estic molt content jo de poder dir que a través d'aquesta petita contribució meva també hi ha pres part, molt modestament, però també hi ha pres part. Crec que tots els catalans hem d'agrair a Televisió Cardedeu doncs, el que ve fent, perquè és molt significatiu aquesta reivindicació de la llibertat, d'una de les llibertats més essencials, que és la de poder expressar-se, la de poder parlar, la de poder dirigir-se als seus conciutadans. Vosaltres esteu defensant una trinxera important i heu estat els primers a casa nostra en el camp de la televisió, almenys, mantenir-la, i crec que això és importantíssim. Per tant, doncs, repeteixo el meu adéu que aquest vespre, que per aquesta missió, serà això de dir que tots els socis podem estar orgullosos de ser socis de Ràdio Televisió Cardedeu.